Després dels mil i un problemes a l'hora d'adquirir entrades pels espectacles de festes d'altura i les queixes rebudes per part d'olotins i olotines i la gran demanda per assistir a la gran majoria d'actes, l'Ajuntament d'Olot ha comparegut avui per donar explicacions. El regidor de festes, Agustí Arbós, ha explicat que es va contractar una empresa especialitzada en grans esdeveniments i festes majors, però el resultat no ha estat l'esperat. Com bé sabeu, aquest dilluns van sortir a disposició del públic les entrades a través d'un aplicatiu que havíem contractat amb una empresa especialitzada en grans esdeveniments i festes majors, que ens semblava que ens podia portar un valor afegit i un seguit de solucions tècniques que ens interessaven molt i que vam tirar endavant amb la plena consciència que allò podia ser una bona oportunitat. La veritat és que el rendiment no ha estat l'esperat, no ho va estar el dilluns. De seguida ens vam posar a treballar perquè el dimarts no repetís la mateixa situació. Hi va haver una millora, però aconseguim considerant que no és suficient. Per tal de fer front a la gran demanda, s'ha decidit augmentar fins a dues les sessions del Ball de la Faràndula. Així doncs, gegants, nans i cavallets sortiran a ballar 10 vegades en els 5 dies de festes d'altura. El porc i el xai de l'Apix també ballarà en més d'una ocasió per festes i pel concert del Pot Petit s'ha programat també una segona sessió. Després, amb aquesta incorporació de dos balls més de la faràndula, la situació queda en què oferim més de 4.000 localitats per veure la faràndula olotina. De les més de 25.000 entrades que van posar a la venda en total per les festes d'altura, ja ens acostem a les 30.000. Creiem que l'esforç, amb el temps que ho hem fet, creiem que ha estat un esforç que crec que ha valgut la pena fer-lo en aquests últims dies. Creiem que la gent així ho podrà gaudir millor. Vetllem en tot moment perquè les festes d'altura es realitzin amb la màxima normalitat dins de la situació que estem. Per poder disposar d'entrades per aquests nous balls i el nou concert del Pot Petit, caldrà entrar pel sistema de venda habitual d'Olot Cultura, en l'enllaç que veuen en pantalla a partir d'avui a les 6 de la tarda. Prenem la decisió de canviar d'aplicatiu per poder donar almenys una solució que creiem que serà millor per l'usuari, que al final pugui adquirir aquestes entrades amb més normalitat i sense haver de tenir tanta paciència i sense tenir tants problemes tècnics. Per la resta d'espectacles on encara queden entrades disponibles, com el concert dels Magical Mystery Group, The Say Sisters o el de la principal de la Bisbal, es segueix el sistema d'entrades de principis de setmana, ja que a hores d'ara, al no haver-hi una forta demanda, el dispositiu funciona correctament.